Ambient. Trance. Hola, què tal? Molt bon dilluns. Benvinguts a Meteonova, un nou espai meteorològic que pretén informar al detall i de manera concreta la previsió per totes les comarques de Girona. I volem començar amb inestabilitat, fotografies que resumeixen el temps d'aquest cap de setmana. També ens poden enviar les imatges a la nova tv-girona@gmail.com. Aquesta de Ramon Calvet des d'Olot ens mostra aquests núvols que tenien descàrregues elèctriques des de la capital de la Garrotxa. Segona imatge, a la serralada transversal al Cabrerès, imatge de Josep Martínez Castro, com descarregaven precipitacions, núvols desenvolupats i tempestes, que també podem veure al radar del Servei Meteorològic de Catalunya. Observin que dissabte a la tarda descarregaven a la Cerdanya, al Ripollès, a la Garrotxa, Pla de l'Estany, Gironès, i també es desplaçaven cap a l'Alt Empordà. I diumenge a la tarda van ser fortes a la Garrotxa i al Ripollès. Es van acumular més de 30 litres per metre quadrat, per exemple, a Sant Feliu de Pallerols. Ja saben que aquestes tempestes es desplacen i es formen en zones de muntanya i després poden viatjar per l'interior de les comarques de Girona. Doncs bé, aquesta situació és el temps que esperem durant les tardes d'aquesta setmana. Inestabilitat amb ruixats i amb tempestes, perquè tindrem aire fred a les capes altes atmosfèriques. Aquest és el model de nuvolositat dimarts. Observin com detecta el creixement de nuvolades al Pirineu, al Prepirineu i a l'interior de les comarques de Girona. El model de precipitacions dimarts ens mostra que plourà a la Cerdanya, al Ripollès, a la Garrotxa, també a l'interior de la Selva i en menor mesura a l'interior de l'Alt Empordà. I aquest és l'índex d'inestabilitat dimarts. Aquests colors ataronjats vermellosos denoten que hi ha les condicions favorables perquè els núvols creixin amb força i descarreguin precipitacions. Per tant, així queda el mapa general. Aquest dimarts a les comarques de Girona, matí tranquil, de sol, tarda amb inestabilitat, ruixats i tempestes que afectaran sobretot a l'interior. Però si us hi sembla, ho detallem d'una manera concreta, començant per la Cerdanya. Dimarts al matí de sol, ens podem llevar amb bancs de boira, amb núvols baixos a la plana seretana, perquè després d'haver plogut hi ha molta humitat al subsol i es condensa la massa d'aire. Abans del migdia creixeran les primeres nuvolades en zones muntanyoses, en zones elevades perifèriques a la plana seretana, i a la tarda plourà. S'esperen ruixats i tempestes que poden ser d'una certa intensitat, poden descarregar molta aigua en poca estona a qualsevol punt de la comarca, més intenses al nord, a la part oriental tocant a la Cerdanya francesa, a Llívia, al Cadí-Moixeró poden descarregar tamborinades d'una moderada intensitat. Temperatures sense canvis, farà calor però sense exageracions i després de ploure refrescarà d'una manera força evident. Ens desplacem a la comarca del Ripollès. Dimarts matí de sol, també es pot formar algun núvol baix, algun banc de boira al Baix Ripollès. Abans del migdia creixeran les primeres nuvolades i és probable que comenci a caure algun nucli convectiu a la zona més alta, a Ull de Ter, Vallter 2000, tot aquest sector podria començar a ploure una mica abans del migdia, algun nucli de tempesta que a la tarda s'extendran a bona part de la comarca, sobretot a la vall de Camprodon. Aquestes tempestes poden ser de fortes a molt fortes, no descartem algun gra de calamarsa. I les temperatures també altes. Ripoll marcarà 31 graus, mínimes fresques cap a l'Alt Ripollès, entre 7 i els 8 graus, per tant la nit serà fresca, sobretot cap al nord de la comarca, i després de ploure, al vespre també quedarà força més fresc. La Garrotxa, aquest dimarts al matí, de sol, abans del migdia s'espera que creixin nuvolades únicament en zones muntanyoses perifèriques de la comarca, i a la tarda ruixats i tempestes, que sobretot afectaran la serralada transversal, l'Alta Garrotxa, la Vall d'en Bas, la Vall de Bianya. Amb menor intensitat es podrien extendre pel curs del riu Fluvià. També podria ploure a Besalú, a Mieres, a Santa Pau, a qualsevol municipi de la comarca. Aquest dimarts a la tarda s'esperen precipitacions. Temperatures altes, farà calor d'estiu, però tampoc cap onada d'aire càlid, ni molt menys. Olot 32 graus, Besalú 32, 31 a la Vall d'en Bas, i després de ploure baixaran entre 8 i 10 graus les temperatures. A la Selva, aquest dimarts al matí, temps estable, farà sol. Abans del migdia creixeran nuvolades cap a l'interior, al Montseny i a les Guilleries. A la tarda esperem només ruixats restringits, creiem, a l'interior. Sant Hilari Sacalm, les estribacions del Montseny, de les Guilleries i de Collsacabra.
Els núvols s'extendran a la resta, seran més desenvolupats a l'interior, més prims, més trencats a la selva marítima, on no creiem que s'arribi a tapar del tot el cel i tampoc creiem que hi arribi a ploure. Les temperatures tampoc varien gaire i la capital Santa Coloma de Farners marcarà 32 graus. Lloret de Mar, a la selva marítima, 28 graus de màxima. La nit s'espera tropical, 22 graus, per tant una nit una mica de mal dormir a tota la façana costanera de la comarca, ja que la humitat serà força elevada i donarà força sensació de xafogó. Ens desplacem al Gironès Pla de l'Estany. Dimarts matí tranquil, assolellat, alguna boirina banc de boira matinal. Dimarts a la tarda plourà, però no tot arreu. Es poden desplaçar aquests ruixats que es formen més a l'interior i podran descarregar alguns xàfecs al Pla de l'Estany i al nord-oest del Gironès. Menys probabilitat de pluja a la part oriental del Gironès i del Pla de l'Estany, tot i que no es descarta alguna gotellada. I les temperatures també seran altes. Girona marcarà 32 graus i Banyoles, la capital del Pla de l'Estany, 28 graus de màxima. Finalment, les comarques empordaneses, dimarts al matí de sol, alguna boirina al Golf de Roses o al Cap de Creus, i abans del migdia creixeran nuvolades a l'interior muntanyós de l'Alt Empordà, a les Alberes, a les Salines i també les estribacions del Cap de Creus. I dimarts a la tarda s'esperen ruixats i tempestes restringits a l'interior. Salines, Alberes, al nord de l'Alt Empordà podria ploure, amb algun xàfec, amb alguna tempesta. No es descarta que algun ruixat pugui arribar a les Gavarres, a l'interior del Baix Empordà, o a la Serra d'Aró, però serien fenòmens puntuals. Els núvols s'extendran a la resta, però creiem que farà més sol a la costa, a l'extrem oriental del Baix Empordà, una mica més al marge d'aquesta nuvolositat, que a la tarda sí que deixarà el cel mig o força ennuvolat a la resta de municipis. Temperatures sense canvis. Figueres marcarà 31 graus i 32 a la Bisbal d'Empordà. Nits xafogoses en punts de la costa, mínima de 20 graus prevista al Golf de Roses. I l'abans de pronòstic, la inestabilitat no s'acaba aquí, sinó que augmentarà entre dimecres i dijous. Molt atents a la previsió meteorològica, perquè els ruixats que es formen a l'interior en aquest cas sí que podrien viatjar i desplaçar-se en punts de la costa. Insistim, a les tardes, perquè els matins seran assolellats o amb grans clarianes. Temperatures amb poques variacions, continuarà fent calor, però serà una calor sense excessos, ambient càlid però suau al llarg de les pròximes jornades. Això és tot, tornem demà actualitzant totes aquestes dades. Bon dilluns i fins després.